Bé, bona tarda de nou. Em correspon fer ara una intervenció de conclusions del seminari, que en realitat serà una mica un híbrid entre algunes conclusions i una mica de relatoria o de recordatori de coses que s'han dit. Per tant, faré referència a les sessions anteriors, excepte probablement a l'última, perquè la tenim massa fresca com per tornar a repetir. Pel que fa a la primera sessió, que es va centrar en els principis rectors sobre empreses i drets humans, amb la pregunta un camí lent o un camí cap enlloc, un primer punt d'acord és que ningú nega la transcendència que té que el Consell de Drets Humans aprovés el 2011 aquest document. Un document que té un potencial que mereix ser explotat, encara que, com es va dir, hi ha el risc que efectivament es vegin frustrades les expectatives que ha creat. Però encara no és moment d'enterrar-lo i cal donar-li una mica més de temps al seu desenvolupament. No s'ha de sobrevalorar, però tampoc negar-lo qualsevol potencialitat. És una eina, entre altres, però amb l'avantatge d'un aparent reconeixement global. Isidor Boix ens va mostrar el pes creixent de les empreses multinacionals en l'economia mundial i també com hi ha diverses estratègies possibles que no són incompatibles entre si. Com, des de la perspectiva de l'acció sindical, és important generar processos que permetin convertir compromisos unilaterals en compromisos contractuals. I com ha estat possible en certs sectors com el tèxtil avançar en aquesta línia de manera lenta i incompleta, però amb resultats positius, una estratègia que fins i tot va començar abans, bastant abans dels principis rectors i que funciona amb independència d'aquests. Mauricio Lazala ens va explicar de manera clara com els principis han tingut un impacte positiu en la dinamització del debat i en l'adopció de mesures, tant en els àmbits internacionals, en l'OCDE, en el Banc Mundial, en la dinàmica del grup de treball del Consell de Nacions Unides, en les actuacions dels relators especials del mateix Consell, també en l'àmbit regional a la Unió Europea, amb directives que podrien anar més lluny, però que van obrint camí, com també en els àmbits nacionals, amb el desenvolupament dels plans nacionals i de diverses lleis o en les actuacions dels organismes nacionals de drets humans. I també en el nivell de les empreses, on han proliferat els codis de conducta, però també altres iniciatives i estructures de gestió de deguda diligència. Madalena Anella i Mauricio Lazala van també identificar els principals buits dels principis rectors, el deficient desenvolupament pràctic del tercer pilar de reparació de danys, amb les grans limitacions de les vies judicials i no només en països amb sistemes judicials dèbils o no prou independents, sinó també a Europa. Pel que fa als mecanismes no judicials, els desenvolupaments són pocs i depenen molt de la voluntat de negociar de les empreses, com és el cas dels punts nacionals de contacte, dels quals parlàvem ara. Els principis rectors no són clars pel que respecta a la perspectiva extraterritorial i no semblen massa ben adaptats per contemplar alguns problemes globals com el canvi climàtic, la visió fiscal o l'augment de les desigualtats. I els principis de rectors no estan sent efectius per defensar els defensors de drets humans ni per aturar el ritme de les denúncies de vulneracions de drets humans. Aprofitant la presència a la mesa de l'adjunt al síndic de Greuges de Catalunya, el senyor Jaume Saures va suscitar també la qüestió de la potencialitat dels organismes nacionals de defensa dels drets humans per actuar en relació amb el comportament de les empreses, atesa la seva funció de control a instàncies dels afectats i la seva capacitat d'actuar en xarxa amb els organismes similars d'altres països. La segona sessió es va centrar en els plans nacionals d'acció sobre empreses i drets humans, una iniciativa que ja han formulat 13 països i en la que estan treballant molts altres. Amol Mera ens va explicar quin és el seguiment que estan fent d'aquests plans nacionals i Stephen Lowe i Linda Pirto van compartir l'experiència de 2 dels països que ja han posat en marxa els seus plans nacionals, Regne Unit i Finlàndia, mentre que Maria Prandi ens va explicar la trajectòria del procés ininterromput d'elaboració del Pla Espanyol d'Empreses i Drets Humans. De les experiències escoltades es desprenen algunes lliçons. La necessitat de comptar amb tots els stakeholders, el plantejament del Pla Nacional com una estratègia amb l'objectiu principal d'aconseguir que les empreses respectin els drets humans, que no ha de ser incompatible amb la seva viabilitat comercial, la importància de la implicació transversal de tots els departaments del govern que tenen relació amb les empreses, la importància del compromís i el perfil flexible i negociador
de les persones que liderin el diàleg amb els diferents grups d'interès, la necessitat de crear confiança i fomentar l'empatia entre els diversos grups d'interès i comptar amb que es tracta de processos que requereixen el seu temps, no dic si molt o poc, però el seu temps. Cal tenir en compte que moltes empreses mai s'han plantejat que puguin tenir un impacte sobre els drets humans i, per tant, la tasca de sensibilització i formació és enorme i no és fàcil atès l'elevat nombre d'empreses, especialment petites i mitjanes. Cada pla nacional és diferent, però perquè ha d'oferir un marc de treball que sigui adequat al context i a les especificitats de cada país. Tot i això, es constaten deficiències en els plans nacionals adoptats, probablement la insuficient aposta per l'aplicació dels principis rectors en la contractació pública i els limitats desenvolupaments de l'accés a la reparació serien dos dels més clars. La tercera sessió es centrava directament en un concepte amb una història recent, les obligacions extraterritorials dels estats. La construcció de la possibilitat de fonamentar jurídicament l'existència d'obligacions extraterritorials dels estats és un tema polèmic, però d'interès creixent entre la comunitat acadèmica i les organitzacions socials. Marcos Orellana ens va recordar el sentit dels principis de Maastricht i ens va plantejar les dues dimensions del tema: les activitats dins del territori que impacten en el territori d'un altre estat i les que directament es desenvolupen en un altre estat. Igualment, va posar de relleu no només la relació entre medi ambient i drets humans, sinó també el potencial d'alguns dels principis bàsics del dret ambiental que estableixen obligacions de deguda diligència per als estats com a base per a la construcció de les obligacions extraterritorials, amb referència a alguns casos suscitats davant els tribunals internacionals. Un concepte que, d'altra banda, és al·ludit cada vegada més freqüentment pels òrgans de control convencional de drets humans i pels procediments especials del Consell de Drets Humans, com ho demostra l'informe en fase d'elaboració per part del comitè DESC. Wouter van der Hol ha insistit en aquesta tendència, comentant en detall la recomanació del Comitè de Ministres del Consell d'Europa, del que hem parlat repetides vegades, i demostrant com el retard en reaccionar, en aquest cas de la institució, es compensa perquè el text va efectivament més enllà dels principis rectors. Entre d'altres temes, justament en la idea que els estats han d'actuar en relació amb el comportament de les empreses en tercers països i que la deguda diligència no ha de ser purament voluntària, sinó que pot ser exigida per als estats en determinats casos. En definitiva, la recomanació aconsegueix completar alguns forats d'aplicació dels principis rectors. En particular, contribueix a clarificar els deures dels estats i especifica la protecció addicional a grups vulnerables. Penélope Simons ha incidit en els motius que fan que la millor opció de desenvolupament de les obligacions extraterritorials sigui realment la legislació des de l'estat d'origen de les empreses, sent conscients que la posició de la major part dels estats més poderosos és la del manteniment de l'statu quo, com ho demostra l'oposició a l'adopció d'un tractat vinculant per a les empreses i la insistència en els instruments voluntaris. També podem constatar que els plans nacionals fins ara no han donat el pas de convertir en obligatoris els principis rectors, però l'Estat té una àmplia gamma d'opcions per incentivar o per obligar les empreses a respectar els drets humans i, a més, pot ser un exemple que altres estats segueixin. Però aquest no és un tema pacífic. Claire Methven va expressar les dificultats formals en el pla jurídic per derivar l'existència d'obligacions extraterritorials de l'actual cos de tractats internacionals en matèria de protecció dels drets humans, que es basen en un concepte de jurisdicció associat a la idea de territori, excepte en casos molt particulars, per exemple, en la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans. I no preveuen, d'altra banda, en el dret internacional clàssic, que és el que segueix vigent en aquest àmbit, la responsabilitat dels estats pels actes dels particulars. Encara que aquest concepte està subjecte a debat, també podria haver-hi un replantejament de la idea de jurisdicció si s'entén, com apuntava Duc Cassel, que el mateix fet d'atorgar la personalitat jurídica a una empresa concedeix a un estat la jurisdicció personal suficient que fonamenta una regulació amb potencials efectes extraterritorials. La quarta sessió, ja aquest matí, s'ha dedicat als instruments jurídics per a la promoció i el control del compliment de l'estàndard de la diligència deguda. Mark Taylor ha partit del projecte Deguda diligència al paper de l'Estat, en què va treballar per analitzar si els estats utilitzen l'eina de la diligència deguda, on van reunir 100 exemples de 20 països diferents en les diverses branques del dret.
La deguda diligència és una eina de regulació de l'activitat de les empreses relativament habitual en molts àmbits, però rarament s'ha aplicat fins ara en relació amb el respecte als drets humans. Potser amb l'excepció, ens deia el marc del dret laboral i el dret ambiental. La deguda diligència és una eina procedimental i exigeix una sèrie de passes. Pot ser utilitzada com a estàndard del compliment d'una obligació o com a condició per obtenir algun suport estatal o com a contingut bàsic d'un sistema d'informes periòdics de rendiment de comptes o amb una combinació de les anteriors que sembla que seria l'opció millor. La deguda diligència té un reflex en els plans nacionals, doncs, malgrat les seves diferències, tots fan referència a la responsabilitat de respectar i en la seva majoria defineixen la deguda diligència de manera semblant als principis rectors. Però hi ha un ús molt limitat dels mecanismes coercitius per fer complir la deguda diligència. Olga Martín ens ha parlat de l'impacte de la llei d'esclavatge modern en el Regne Unit, previst en principi al marge de la qüestió del tema de les empreses i la seva cadena de valor, aspecte que es va incloure posteriorment. Es requereix bàsicament la transparència en la cadena de subministrament per tal d'equilibrar la relació entre empreses i consumidors. La llei estableix unes obligacions que ens ha explicat d'informació anual a les empreses o institucions per sobre d'una determinada xifra de negocis. La majoria d'informes es centren en les polítiques de compra. I una de les virtuts de la llei és que ha dut a determinades empreses a identificar i admetre els riscos de la vulneració dels drets humans que fins ara no hi havien reflexionat. Un altre és que el fet que siguin informes periòdics pot ser un incentiu per millorar progressivament la qualitat d'aquests informes. Hi ha un acord general en l'oportunitat en el tempus d'aquest seminari, com ha explicat molt Mera, que ens ha portat alguns elements per fer un balanç del camí recorregut fins ara. En els Estats Units, en la llei Dodd-Frank de 2010, que preveu que una empresa minera que cotitza en borsa als Estats Units ha d'esbrinar i informar de qualsevol vinculació dels minerals amb els que treballa en situacions de conflicte. Encara que en una altra sessió, Marie-Laure Gislaine ens ha introduït la nova llei francesa que sembla, i tots esperarem amb impaciència que el proper dimarts s'aprovi a París, aquesta llei que introdueix una obligació de cautela respecte de la cadena de valor de les empreses també per sobre d'un determinat llindar de treballadors, afectarà poc més d'un centenar d'empreses, però l'interès d'aquesta llei és que preveu una obligació de fer un pla d'avaluació de riscos i que pot haver-hi unes sancions derivades de la no elaboració d'aquest pla i del no compliment del mateix. S'ha plantejat en aquest debat el dubte sobre els sistemes d'informes, si els sistemes d'informes podien ser en alguns casos tan curts que no diguessin res, o per altra banda, les empreses consultores s'especialitzarien en fer un tipus d'informe estàndard molt elaborat des del punt de vista del lèxic utilitzat, però amb poc contingut real. Per tant, s'ha qüestionat una mica i s'ha obert un debat molt interessant sobre si revelar informació era realment garantir la transparència o no i sobre si l'important era, com semblava més, obtenir el resultat de la transparència que no pas que ens expliquessin les empreses com arriben a resoldre aquest problema. En la cinquena sessió, ja vaig acabant, s'ha centrat en els mecanismes de reparació. Sílvia Ayuso ens ha recordat el concepte de responsabilitat social corporativa, les pràctiques de l'empresa per fer-la operativa a través de diverses vies, de codis d'empreses, de guies o iniciatives internacionals de caràcter general o sectorial i en particular ens ha detallat les bases i el funcionament del Global Compact. Marie-Laure Gislaine ens ha parlat de la seva experiència a Sherpa com a advocada litigant i s'ha referit a les limitacions dels punts nacionals de contacte de l'OCDE en la seva experiència concreta, en què els 4 casos que han plantejat no han tingut una solució. En canvi, ha constatat que quan hi ha denúncies judicials les empreses tenen un canvi de comportament i una major preocupació també es detecta per part dels accionistes. Ens ha explicat diferents estratègies que s'han anat utilitzant, com per exemple estudiar l'ús de la via penal en casos de publicitat enganyosa, quan s'han constatat violacions de drets humans en casos d'empreses que lluïen una apariència d'absolut respecte als drets humans o fins i tot en casos de finançament del terrorisme. Els problemes principals dels que ha parlat Marie-Laure eren els mateixos que ha plantejat Duc,
que són els de demostrar els vincles amb l'empresa matriu i la càrrega de la prova, especialment en l'àmbit civil, per demostrar que aquella acció d'aquella empresa és el causant d'aquell perjudici a aquella víctima concreta. Per la immensa majoria de les víctimes no hi ha accés a la justícia, ens deia Doug Cassell. La via oberta per la Alien Tort Claims Act s'ha tancat en bona mesura per la decisió de la Cort Suprema dels Estats Units en el cas Kiobel. Al Regne Unit s'han guanyat alguns casos en els últims anys, al Canadà hi ha casos oberts, però no deixen de ser illes en un panorama general d'impunitat. Els principis rectors, s'ha tornat a dir, recullen el que haurien de fer les empreses però no tenen caràcter obligatori. La possibilitat, apuntava Duc, de no tant fer obligatori un document que no ho és, sinó tractar d'introduir aquestes obligacions en la pràctica, venien als àmbits del sistema de dret civil bàsicament per la legislació estatal i en els sistemes de common law podria venir també per la via de la legislació estatal, però ell apostava per una interpretació judicial menys dependent de les decisions polítiques basada en el concepte de deure de cura, podríem dir, duty of care, que podria portar al mateix resultat sempre que la deguda diligència fos un estàndard que s'apliqués en l'àmbit dels drets humans per establir aquesta cura adequada. I això, per tant, permetria substituir altres teories que estan tenint poc èxit, com la teoria del control efectiu de l'acció en l'àmbit judicial. I arribem ja a la sessió final, que ha aterrat a Catalunya amb la referència d'aquesta decisió recent del Parlament de Catalunya que ja ens recordava la presidenta en la inauguració, en la qual de nou el Parlament de Catalunya ha expressat la seva preocupació i el seu interès pels temes d'empresa i drets humans i no ha estat la primera vegada i ha instat el govern a actuar. Jo no repetiré el que hem dit els ponents de fa un moment perquè ho acabem d'explicar, però és important veure que hi ha moltes opcions, moltes possibles accions. El que està clar és que queda molt per pensar, moltes eines per imaginar i moltes eines per provar i molts motius per treballar i per continuar fent seminaris com aquest. Jo no voldria acabar la meva intervenció sense dedicar un minut als agraïments. Vull agrair la col·laboració de la Direcció General de Cooperació al Desenvolupament en l'organització d'aquest acte, a la Maria Prandi i al Pablo Aguiar pel seu suport en el disseny del seminari, a la Marta López per la seva tasca de coordinació de tots els aspectes pràctics que han fet possible la seva realització, a l'Eugènia Riera i a la Maria Fuentes per les seves tasques de comunicació i de protocol, a Sandra Martínez, Carlos Díaz i Roser Fortuny per la seva col·laboració en diverses tasques concretes, petites però necessàries, i a tots i totes les participants en les diferents sessions, ponents i moderadors, moderadores, a totes les persones que ens heu acompanyat en aquest acte, l'equip de traducció, el servei de càtering i finalment el Parlament de Catalunya, que ens ha permès de celebrar el seminari en una ubicació tan rellevant, tan significativa, i a la seva presidenta que va acceptar presidir la inauguració, així com el conseller d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència de la Generalitat de Catalunya, que en farà a continuació la cloenda. Ha estat un plaer. Moltes gràcies.